Benvingudes i benvinguts al Sí Cafè, eines emocionals de pocs minuts per gestionar l'impacte emocional del coronavirus. Aquesta és una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i del Consell Comarcal del Solsonès. I avui la proposta que us vull dur és què podem aprendre. Mireu, les dificultats ens diuen coses que nosaltres encara no controlem, coses que hem d'aprendre, coses en les que hem de créixer, coses on hem de posar l'atenció. Per exemple, quan un infant té dificultats en fer multiplicacions, vol dir que ha d'aprendre la taula i aprendre a fer funcionar aquesta operació. O quan els infants no saben llegir i escriure, vol dir que han d'aprendre l'abecedari i com fer-lo, com manegar-lo per poder-se expressar escrivint i llegint. Molt bé, la situació que ara estem vivint no és fàcil, és una dificultat. I si és una dificultat, també és una, entre cometes, una oportunitat. No és que l'hagin buscada, però ja que la tenim, com a mínim l'aprofitarem. Doncs és una oportunitat per créixer interiorment. Per créixer interiorment i, per exemple, com decidir que nosaltres no ens maltractarem mai, decidir que no tindrem pensaments que ens agradeixin, decidir pensar el millor, decidir donar suport a les persones, decidir, jo què sé, aprendre a cuidar-me. Llavors la pregunta que avui us vull plantejar i el repte que us vull plantejar és molt senzill. Et demano que escollis entre 1 i 3 coses que tu vols aprendre durant aquests dies, durant aquestes setmanes. Tu vols aprendre-les. Quines són les dificultats que tu vols abordar? I no em refereixo a fer un pastís de poma, que està bé. Si no saps fer un pastís de poma, doncs també pots aprendre a fer un pastís de poma. Però quin repte, quin aprenentatge vols fer? Vols aprendre a relacionar-te amb més tendresa amb la gent del teu voltant? Vols aprendre a que el teu pensament no et maltracti? Vols aprendre a tenir humor de les lamentacions, on tots aquells patiments que tens els puguis deixar anar per no tirar-los a sobre de la gent que estimes com si fossin un cubell de les escombraries? Bé, el repte és aquest. Busca entre 1 i 3 aprenentatges interiors que vulguis fer i el compartiràs amb nosaltres. Et sembla? Doncs, si vols, demà, el proper dia, ens veiem a la propera psicocàpsula.